Som la Neus i la Mari, de 5è B, i us podríem dir si podríem recitar un poema. Podem recitar un poema? Sí! Fantàstics dic! Imatges fantàstiques! La caputxeta a llop acariciant. Us enigmàtics, ulls brillants. Mentre el llop fa l'oig allò corrent. La granoteta tot saltant. Mentre el príncep va caminant.